Tu tenies clar el que volies estudiar de major? Aquest projecte t'ha ajudat a averiguar-ho? No, tenia moltes idees de què treballar, però gràcies a aquest projecte he aclarat les meves idees i he decidit què vaig a estudiar per a treballar de policia. A l'activitat de buscar amb el codi QR, la persona que volia estudiar el mateix que tu, vas trobar a molta gent? No, un grup reduït de persones. A quina conclusió vas arribar després de fer l'informe de l'enquesta? Em vaig adonar de que les dones estaven menys afectades a la societat que actualment i la gent tenia menys possibilitats d'estudiar el que volia. Ens podries fer un breu resum del que has après durant el curs? Hem fet coses noves gràcies al projecte que ens servia més avant quan estiguem al món laboral i veure com a poc la societat va avançant i hi ha millores en molts aspectes com la discriminació, ja que a poc a poc hi ha més donat que tot és millorable. Val, per últim, hem relacionat l'ODS amb l'educació de la qualitat i per últim la igualtat de gènere. Gràcies.